Homenatge a les víctimes del tren. Dimecres, 17 de març, a les 6 de la tarda, es farà un acte sense públic seguint les normes sanitàries. Es farà minut de silenci, ofrena floral i parlaments oficials. L'acte es podrà seguir en directe a laveu.cat i a moncada.cat. Dimecres, 17 de març, a les 6 de la tarda, homenatge a les víctimes del tren. Convoquen Plataforma Tracte Just, Soterrament Total i Ajuntament de Montcada i Reixac, Ciutat per a tu.